Segura, macho. Ya te voy. Vale. Ahí fue el flap 2. Speed check. Glass Lob Star, set go around altitude. 3000 set. Landing checklist. ¿Vale? Landing gear down, signs on, cabin ready, spoilers arm, flap full. Landing checklist complete. Lob. ¿Vale? Y ahora mira que fa la B. ¿Vale? Tú mira, mira el pitch. ¿Vale? Pitch. Totes són subclaus i més. Vale? I ara ell li tallarà la potència, vale? 1,238, i va seguint l'ILS AV Approach. Vale? Però mira quines correccions fa ell. Veus el punt negre? Tu sabies firmar, no, no es nota. Vale? Són mil·límetres. Vale? Firma les potències, please. Vale? I ara ja segueix filmant els paràmetres del motor. Vale? Tu fixa't amb el punt negre, vale? És el que vull que miris. Veus? El diamant verd és el que la derrota segueix, el que segueix l'avió respecte al terra. I l'espasa magenta és el localitzador. Vale? Però si això coincideix, el localitzador el segueixes. Vale. Vale? Està balaix. I seguim. Entra en modo land. Va baixant amb mil·lèsima a mil·lèsima, sí, sí, vale? I ara, vale? Anem a suposar que no veiéssim la pista, vale? Sí. I tu segueix filmant, vale, Xavi? I farem un go-around, vale? El go-around és, poses les gasos a toga, retreus un punt de flap, i la guiarà, no? Positive climb, guiarà. Vale? I l'evo manual toga, serveix go-around track, autotrash. Se'n va als seus 15 graus, el que ens interessa és que posi un pitch i que no segueixi accelerant la velocitat, veus? Ara se'm deixa aturar els pits. Vale. I que rebegui. Naf. I ara ens farà la frustrada. Lever climb. Són dos clics, no? I ara baixarà el morro. Que ja té la velocitat positiva, flap. Sí. Vale, si li poso jo sempre bé. Vale. Això és el que està volant. Sí. Flap 0. Flap 0. I ens farà la